Hola, mira, soc Lola Muñoz, treballo a Electrosol Calella, que és una empresa de lampisteria. Vale, a veure, nosaltres normalment fem una selecció de la gent que s'ha presentat a la feina i llavors les que creiem que s'adapten més a el que nosaltres demanem quedem amb ells i fem una conversa i d'aquesta conversa triem la persona que és més adient per a aquest puesto. Sobretot la presència és molt important, la puntualitat és un dels aspectes que se mira molt a l'empresa i després la formació. Tot això, després, un cop que ja ha començat a treballar aquesta persona, mirem les ganes d'aprendre, sobretot, perquè pots tenir la formació, però després no motivar-te o no trobar-te bé. O sigui, tu quan no coneixes a una persona, el primer que preguntes és quina formació tens, què saps fer? Llavors, perquè les ganes d'aprendre no les veus fins que aquesta persona no ha començat a treballar. La formació sí que la pots tenir, sí que la pot demostrar una persona, però el que no sabem és les ganes d'aprendre. Potser aquesta persona no té una formació 100%, però ja li veus les ganes de posar de la seva part. Home, sobretot s'ha de mirar que n'hi hagi professionals no només professionals de metges ni professionals d'arquitectes, sinó bons mecànics, bons lampistes, qualsevol cosa que no és l'estàndard o la universitat, diguéssim, que s'ha de mirar perquè no n'hi ha. I els que se presenten a aquesta feina no tenen la formació i això falta. Hi ha una manca de formació professional i el que, a part que el govern potser no fomenta o la seguretat social fomenta que tu puguis agafar persones en formació, clar, tampoc no venen preparades perquè no n'hi ha preparació. Normalment nosaltres cada any agafem nens en pràctiques de col·les i es veu que no estan preparats. A veure, potser de 100% que han vingut, te puc dir que un 95% no. Tots venen amb la mateixa, diguéssim, nivell d'estudis, però no tenen ganes d'aprendre per part d'ells. Suposo que en el col·le potser han fet el mateix, però aquí es veu que ells volen tenir alguna cosa més.